per dir-ho així, companys de moltes correries. I de tota una sèrie de gent, com en Robatin Pau Descansi, com el professor Fassman, com el professor Linares, també em sembla en Pau Descansi, en Caicedo, i tota una sèrie de gent que, per a bé o per a mal, en una època concreta, vareu coincidir, i en Darbó, evidentment, que me'l descuidava. Però, com estava en una altra cèl·lula, no tenia el contacte amb nosaltres. Clar, no hi havia un contacte. Perquè ell era periodista, Darbó ja va ser posterior, per dir-ho així, no? Fins que no es va d'entrar realment... Va crear la revista Carmesset... Exacte, vull dir, és a dir, és una època que jo tinc molt d'agrair, vull dir, amb totes aquestes persones, moltes ja no estan aquí amb nosaltres, una Rosa Torrents, per exemple, que era un Antonio Rivera, diguem, el gran ufòlogo... Sí, Rosa Torrents, que va morir fa un parell de setmanes. Sí, fa pocs dies, o poc temps, em sembla, no? El Mussara ja fa més temps. Ja fa més temps, diguem, no? Llavors, és a dir, que jo els tinc d'agrair, vull dir, allò que dic, de la vieja escuela, no? Vull dir, perquè la veritat, avui en dia, tot s'ha comercialitzat una miqueta. Sí, tot s'ha comercialitzat. Ja deja muy mucho que desear, ojo, que deja muy mucho. Es va per uns altres camins. Ara hi ha molt bon professional, també. Hi ha gent molt bona, cuidado, Antonio, no confonguem. Perquè hi ha gent que sempre estan allà avant, però és com tot. Exacte, com tot, no? I t'ho dic, i el meu pare, doncs a mi li tinc molt que agrair, em va ensenyar tot el que jo sé a nivell d'hipnosis, i em va dir, este secreto no l'expliquis a ningú, perquè em ve d'en Fassman, i en Fassman em va dir, no l'he dit això a nadie. Suposo que d'anar tu et deuria dir el mateix al professor Fassman, per dir-ho així. Jo després ja vaig fer cursos també amb en Fassman. Allà el consultat s'investigava en hipnosis, en telepatia, en espiritisme, en grafologia, en astrologia, tot passava, perquè era el crisol on s'investigava tot. I se va posar totes les bases de tota la psicologia actual. Sí, sí, de tot el que és el món paranormal o parapsicològic avui en dia a l'actualitat, diguem, no? Ell, el meu pare, no s'hi va poder dedicar allò que en diuen de ple al 100% per la seva professió. Vull dir que ell, bàsicament, era inspector de sanitat, després del Maresme, que estava aquí a la comarca d'Arenys de Munt, Caldetes, Llevaneres, un partit que en diuen, un partit de pobles, va passar, doncs, a Mollet del Vallès, ja els últims anys, i va acabant jubilant-se, retirant-se a Mollet del Vallès com a inspector de sanitat de tota la comarca, per dir-ho així, no? I, bueno, i a partir d'aquí, doncs... Revisava els animals de los hotels i tot això, que tinguin les degudes condicions de sanitat. I establiments, bars, restaurants, mataderos, vull dir que tot estés en condicions, esclar. Vulguis o no, Antonio, això treu molt de temps, treu molt de temps. Llavors, l'home què va fer? Doncs dedicar-se bàsicament al que tenia més a mà, un servidor, per dir-ho així, amb tota una colla de gent, d'amistat, d'amics, ja d'Arenys i de la comarca. I fèiem moltes sessions, diguem, avui dia en diríem cursos o cursillos. Nosaltres em dèiem, anem a fer una sessió d'hipnosis, no? Anem a fer coses d'aquest tipus i, escolta, amb unes coses espectaculars que jo guardo un record. No, les coses es veien perquè sí, no se comercialitzava. No era com ara, no era com ara, vull dir que era en plan comercial o era en plan... sinó que eren reunions de colles d'amics... antes que nada, pues, la comida o la cena, per dir-ho així, i després, doncs... Quasi tot se reunia en secret, perquè estava en pleno franquisme, esclar, tenia que ser així. I estava prohibit, i recordo una vegada, en vida de la meva mare, del consulat del Paraguai, que el meu pare deia, el meu pare no arribava a casa, i que no arribava a casa fins l'endemà, i vam dir, escolta, noi, que s'ha anat de juerga avui tota la nit, o què? Diu, calla, calla. Diu que estava la policia secreta i la policia nacional a ir al consulado a veure si salíamos para meter nosaltres dos en la càrcel. I diu, mira, hasta que... Però a baix de la bandera del Paraguai no tenien poder intervenir ni dient per què enterar-se que fèiem allà. Sí, però ho sabien, els punyeteros ho sabien. Els de la secreta ho sabien. I t'ho dic, no, vull dir, en més d'una ocasió, doncs mira, a dormir, a passar la noix al consulat del Paraguai. Suposo que això ho deus recordar com si fos... Si fos avui, com si fos aquesta matinada. Hi havia també Montroset, també estava nosaltres, hi havia molts. El periodista aquest de televisió també, en Bax. Jo Maria Bax Torné. I quantitat de... Bueno, Josep Lluís, la televisió té un preu que és el temps. Aquest és el problema. S'acaba el temps, que això sigui un homenatge al doctor Alvareda. Doctor, estem per tu.
Me sap greu que no ha pogut vindre el meu pare. Ell diu, me gustaría ir, diu, però ja no m'atabaleu, perquè ja 83 anys va muntar que taca amb un caminó. El coco el té de conya, eh? Sí, sí. No vol dir que algun dia, com és normal a certes edats, pues xotxe un poco, que és normal, però bueno, pues, molt, en sentit general molt agraït per donar-me la satisfacció de recordar el tot Albareda. Agraït a tu, Antonio.